Consells pràctics per a la prevenció de lesions durant els viatges en avió. Tots hem sentit parlar de la síndrome del turista. Però sabem què és? Es tracta de la formació de trombes a les venes de les extremitats inferiors durant la realització d'un viatge llarg a causa de la poca mobilitat de les cames. Aquests coàguls es dilueixen sols, però hi ha la possibilitat que romanguin o es desprenguin sense haver-se diluït. Els col·lectius més propensos a patir aquesta síndrome són gent gran, dones embarassades, persones obeses, fumadors, dones que prenen anticonceptius orals, persones que pateixen malalties cardiovasculars i que anteriorment han patit alguna trombosi. Les persones amb risc hauran de contrastar amb el seu metge la possibilitat de prendre algun tipus d'anticoagulant durant el viatge. A més, és recomanable que triïn els seients del passadís, atès que permeten una major mobilitat. Si tens previst fer algun viatge llarg, els fisioterapeutes et recomanem: vesteix-te amb roba còmoda i folgada. Evita la vestimenta ajustada. Afluixa el cinturó o cordons que et puguin estrènyer. Porta calçat còmode. Empra mitges de compressió elàstica si és necessari. Durant el viatge aixeca't sovint i fes un petit passeig. Si el viatge és amb cotxe o autobús, aprofita les parades per passejar. Realitza exercicis de flexoextensió de peus i moviments circulars amb els turmells mentre estiguis assegut al teu seient. Realitza massatges a les cames en direcció ascendent. Evita creuar les cames, deixar-les penjant o tenir-les excessivament doblegades. No col·loquis l'equipatge de mà sota el seient davanter, atès que redueix més l'espai. Evita el consum d'alcohol, te, cafè i altres excitants que puguin tenir efecte diürètic i o vasodilatador. Convé beure molta aigua per tal d'hidratar-nos.